i 34 minuts del matí, tot a punt per la celebració aquest cap de setmana de l'edició 95 de l'Aplec de la Sardana. És el més antic que celebra el país, que presenta un cartell amb les millors cobles del moment. Són la Sant Jordi, Ciutat de Barcelona, la principal del Llobregat, la principal de la Bisbal, Montgrins i Marinada. L'Aplec demà divendres s'inaugurarà amb el pregó de... En aquest cas, pregó sardanista, un pregó com, de la, com si fos una festa major, amb el tenora Jordi Molina, llegirà doncs pregó des del balcó de l'Ajuntament, l'Aplec que amplia la seva cita a 3 dies en aquesta edició. Ja fa dies que la nostra convidada li peta el cor, li peta molt el cor, és la Caral Pedemonte. Hola, Caral, bon Hola, dia. Bon dia. Perquè t'hem anat seguit a les xarxes. I, de fet, petar-ho fort, és un dels eslògans, de fet, és l'eslògan de l'Aplec d'aquest any, no? Sí. Petar-ho fort, no? Sí, la veritat és que per mi és el millor moment de l'any i aquesta setmana és tan xula, però no sé, tinc tanta ansietat a parts iguals. O sigui, estic feliç, però alhora penso, ai, és que i si plou, i si em deixo una cosa, i si... però és igual, m'encanta viure-ho. Molt bé, com podeu veure, la Caral és una entusiasta de les sardanes, no ho pot amagar, diu, ho visc amb ansietat a parts iguals, no?, en aquest any, però està molt bé. Petar-ho fort és l'eslògan de l'Aplec d'aquest any, que arriba amb moltes novetats. Ara entrem el detall de tot el que teniu preparat, Caral, però abans heu fet una oferta de cap de setmana molt interessant per a persones que venen de fora, un pack perquè passin un cap de setmana llarg a Calella, perquè l'Aplec comença demà. Com ha anat? Ha tingut èxit? Molt bé, la veritat és que sí, sempre té èxit, de fet, perquè la gent ens ho compra molt, això, i sobretot donar les gràcies al teixit hoteler de Calella, perquè ens donen habitacions a un preu reduït, perquè fan una col·laboració amb una entitat sense ànim de lucre, i més tenint en compte que aquest cap de setmana hi ha la Fórmula 1, i per tant tenen habitacions que les venen 3 vegades més cares que les nostres, i a nosaltres ens ajuden, i per tant, des d'aquí donar-los les gràcies. I ha funcionat molt bé, tenim centenars de reserves, ara mateix no sé dir-te quantes, però sí que és veritat que més del 30% de les persones que venen es queden 2 nits, i per tant això farà augmentar l'impacte econòmic. 2 nits vols dir que arriben demà divendres? Sí, arriben demà divendres i tenen pensió completa als hotels, i per tant fan la nit de divendres a dissabte i la de dissabte a diumenge. Amb un impacte estimat de retorn a la ciutat que vosaltres calculeu amb uns 20.000 euros. Sí. Aproximadament, Aproximadament, perquè això només és l'impacte que podem calcular amb dades que tenim d'hotels, perquè també tenim altres impactes econòmics, com poden ser tot el tema de la restauració. Els restaurants s'omplen. De fet, dilluns vaig anar a sopar a La Fusta i ens ho deien, diu, és que tindrem el restaurant ple, estem buscant un cambrer nou perquè no necessitem personal. Que per cert, ja parlàvem amb la gent de l'Associació Cívica Capaspre, que han organitzat una rosada. De fet, la rosada, la festa major, que l'han avançat una miqueta, sí, justament per nodrir-se de gent de l'Aplec, no? Sí, a veure si els hi va bé. És compatible, perquè baixen a l'hora de dinar, dinen i tornen a pujar al parc del nou. Molt bé, molt bé. Bueno, escolta'm, l'Aplec d'aquest any arriba amb moltes novetats. Jo ja ho he dit diverses vegades, en una entrevista que li vaig fer aquí a la Caral, ella tenia un objectiu clar, i és fer de l'Aplec una festa major. I què seria d'una festa major sense un pregó, en aquest cas? I per tant, ha arribat l'edició de convertir la pleca en una festa major i demà hi ha pregó. Sí. Clar, és que a vegades si tenim objectius hem de tenir, o sigui, és com la visió que tenim nosaltres, i per tant hem de fer-ho amb unes activitats concretes. Si volem acostar la pleca al poble, hem de fer alguna cosa pel poble, i demà la plec s'enceta al vell mig del poble, que és a la plaça de l'Ajuntament, amb un pregó d'una persona molt relacionada amb Calella, perquè Jordi Molina, músic, instrumentista, compositor, productor musical, ho ha fet tota la vida aquest home. Té molta vinculació amb la nostra ciutat perquè va ser durant molts anys professor a l'Escola de Música i de Cobla de Calella. De fet, és un dels primers professors de Jordi Feliu, sempre ho explico. Sí. I bé, jo crec que ens farà un pregó molt maco. A més, no m'ha volgut explicar res, diu que hi ha sorpreses, jo no sé res, ningú sap res, o sigui que demà jo crec que ens sorprendrà. I també dir-te que demà doncs tindrem el primer discurs de Marc Buch després d'aconseguir 6 regidors a l'Ajuntament diumenge passat, per tant també serà un moment interessant políticament. Molt bé, escolta'm una cosa, el redactat del pregó qui l'ha fet? El mateix Molina? Sí, sí, jo no sé res, no m'ho ha volgut dir. I no saps si s'ha inspirat en alguna cosa, o tu li has marcat alguns punts? Bé, ell em va dir que no volia que fos una cosa... volia que fos algo diferent, és a dir, no de sempre agrair a la gent, o sigui, volia fer algo diferent, algo més
més com una història, algo més romàntic, no sé, en el sentit literari del terme. Ho veurem demà, no ho sé. Molt bé, demà a les 9 del vespre, sí. i un pregó que anirà acompanyat, en aquest cas, d'una copla, sí, no? A la mateixa plaça, no? Ara li preguntava, abans de començar l'entrevista amb la Caral Pedemonte, ja sabeu que hi ha un grup madroní que són els Tallets, que han fet molt per la sardana en 4 dies, amb aquesta cançó El Coti per Coti, no?, que sona arreu, fins i tot hi ha coples que també l'han incorporat al seu repertori. Jo li preguntava a la Caral si és una de les sardanes que sentirem aquest cap de setmana, ara ho explicarà ella, però en qualsevol cas m'explicava la Caral, ho podem explicar, no? Sí, sí, expliquem-ho. De fet, ja Ja no ve d'aquí. M'explicava la Caral que s'havia proposat portar els Tallets demà, sí, divendres. De fet, no va ser idea meva, va ser idea de la Junta, quan vam fer una reunió ara fa un mes, i vam dir, escolta, per què no els portem? Dic, nois, però això és molt car, eh? Vull dir, i a més amb l'èxit que tenen ara. Ah. I diuen, bueno, tu truca al representant. I vaig dir, bueno, pues trucaré a veure què. I vaig enviar un correu, em van contestar que els agradaria, però que aquest divendres tenien concert i que no podien venir. Mal. O sigui que la intenció hi era, però clar, estan molt sol·licitats aquests nois. Ara. No, ara estan a tope, estan, sí, a tope. Sí, sí. Bueno, escolta'm, ja tindrem ocasions, Exacte, ja tindrem, sí, ocasions. Segur que sí. Bueno, explica'm, quin és el programa? A partir de demà divendres, dissabte i diumenge. A veure, demà em fa molta il·lusió començar amb la principal del Llobregat, perquè és una copla que des de ja fa uns 3-4 anys és la copla del moment, és a dir, és una copla amb molta potència que té tant part de davant com part de darrere amb instrumentistes de gran nivell, sonen espectacularment, tenen un triple picat i unes sonoritats de metall a darrere que ho peten com la plena, uh-huh, i que sonen superbé, a més ja et dic, molt bon tracte sempre amb la principal del Llobregat, i és una copla que ja et dic que jo crec que fan fenomen Llobregat perquè tenen molts seguidors i allà on van triomfen, i per tant crec que era important doncs tenir-los a la plena. De fet, ja fa unes quantes edicions que el tenim. Dissabte seguim amb més qualitat perquè comencem a 6:45 amb un concert de tarda, un concert on el públic estarà cara al mar i amb la Copla Sant Jordi, que és possiblement una de les millors coples en sensibilitat, en tocar d'una manera excel·lent. Tenim la tenora d'Enric Ortí, que fa uns pianos absoluts i que ens interpretarà grans sardanes, i també un gran músic com és l'Ivan Alcazo, el Tiple, que farà una obligada, que és record, molt difícil d'interpretar i que s'ha prestat a voler-la fer al concert de dissabte a la tarda. I després seguirem a la nit. A quina hora és el concert de dissabte? A dos de set. Al passeig de la mar. I seguirem a la nit a les 10 amb una doble ballada que jo he dit a les xarxes socials aquesta setmana que és no apta per a cardíacs, perquè pràcticament totes les sardanes del programa són obligades de copla que vols ballar des del principi fins al final. Jo sempre dic que de sardanes n'hi ha de molts tipus, i jo sóc la primera que les sardanes de concert m'encanten, però és com anar a la discoteca i posar una balada de Del, no. A la nit s'ha de ballar, s'ha de fer sardanes balladores, d'aquelles que acabes suat fins als peus, i amb la principal de la Bisbal i la Sant Jordi, que són dos coples amb garantia d'èxit. De fet, ja les vam tenir l'any passat, ho van petar, i per això la revalidem aquest any el dissabte a la nit. I també agrair-los que s'han prestat a voler interpretar sardanes que són difícils pel llavi dels músics, perquè estan molta estona tocant, i per tant agrair-los des d'aquí. I evidentment diumenge comença a les 10, continua a les 4 de la tarda, un aplec de tot el dia, aquest paratge incomparable que tenim com és el Parc del Mau, el Pati de l'Os, que és, jo sempre dic que és com una porta al cel perquè és un lloc preciós. Ho és, certament. I tindrem els Mongrins, la principal de la Bisbal, la Marinada i la principal del Llobregat, que torna diumenge amb un programa increïble. A destacar dues sardanes, una que és la sardana d'encàrrec que hem fet a Anna Bat, que és una estrena, es titularà Pètals d'una flor de juny, per continuar amb el concepte aquest que tenim aquest any dels pètals de les flors, perquè la plec és a la primavera i a la primavera hi ha flors. I per cert, que ahir em van dir que ja han escoltat la sardana i que és preciosa. Vull dir, no sé, veurem. M'ho va dir una persona imparcial. Però tu l'has escoltat, no? No, jo encara no.
No l'has pogut escoltar? No, és que no hi ha hagut ocasió, perquè l'Anna em va entregar els papers de la sardana dissabte i encara no hi ha hagut cap cobla que l'hagi gravat ni res. Per tant, jo no l'he sentida, però m'han dit que és molt bonica. I que és potent, perquè jo a l'Anna li vaig dir que aquesta sardana l'estrenarem a quatre cobles, serà un moment apoteòsic i tal, i es va quedar amb la cobla, mai millor dit. I també un altre moment és el moment de la ronda d'obligades a la tarda, on s'interpretaran dues obligades de tiple a càrrec de Joan Carles Gales de la Marinada, de l'Adrià Sánchez de la Bisbal, també una obligada de dos trompetes a la Montgrins amb el Carles Nieto i el Jean-Marie Oriol, i també a la Llobregat a Jordi Molina interpretarà la sardana obligada de tenora de Viladesau Ardidesa, que fa molts anys que no se sent a les places perquè ningú s'atreveix a tocar-la en directe. Ja ho vas explicar-ho a la penúltima entrevista que vas venir. Serà un moment molt especial. Cobles que piquen molta pedra, que treballen molt per la promoció de la sardana, gent com vosaltres, que esteu aquí dia rere dia picant pedra perquè la sardana avanci, no? Perquè no quedi en l'oblit, no? I perquè els joves, les noves fornades, doncs també, en aquest cas, disfrutin i participin, en aquest cas, de les sardanes. Però tornant a l'inici de la conversa, no? Fa reflexionar el tema aquest dels tallets, molt. El fet de que ells amb una cançó hagin fet molt més, amb una cançó, ni tan sols una cançó, un trosset de la cançó, la tornada, hagin fet molt més que moltes cobles que fa molts anys que piquen pedra? Clar, és que això és, al final jo crec que és un punt d'exposició mediàtica, no? Jo perquè em facin cas per la plec, no dic aquí, òbviament, perquè sempre em feu cas vosaltres, òbviament, dic a fora, envio notes de premsa durant tota la primavera, tots els mitjans de comunicació potser em contesten un o dos, màxim. Yeah. Aquesta gent té una exposició pública i si agafa aquest motiu, i sempre ho explico, la sardana pot tenir molts valors perquè és un fenomen social. Aquests nois han agafat la sardana, li han atribuït uns valors positius d'una cosa que és fresca, moderna, que pot estar combinada amb el trap, amb el rap, etc. I la gent ho ha comprat. Per què? Perquè la gent necessita aquests valors que són genuïns de Catalunya i li agraden al jovent, li agrada la cultura popular. Les entitats de cultura popular estan plenes de joves. El problema és l'exposició pública que li donem a la sardana i el marc cognitiu que li donem. Li hem d'atribuir valors positius, i si tenim gent que té exposició mediàtica que els hi atribueix, són més convincents que nosaltres que estem dins del sector. Des de la més absoluta ignorància, i que em disculpin els puristes, les sardanes per què no són cantades en les ballades? Perquè les sardanes cantades són tan boniques. Sí, hi ha gent que li agraden. A tu no t'agrada? A mi no m'agraden. A mi m'agraden molt les sardanes cantades, molt. Seria una cosa que realment és més típic anar dins del sector en un concert que no pas en una ballada. Es podria provar de ballar amb algú cantant, sí. També és veritat que molts cops les sardanes cantades s'equiparen a una persona que canta més líric, més òpera. No sé si una persona que cantés més comercialment agradaria més, no ho sé, la veritat. Dins del sector no s'estila, la veritat. Però hi ha una orquestra que ara fa un híbrid, no? De cobla i veu, no? Sí, això s'està posant molt de moda entre les cobles orquestres, però s'està posant de moda perquè és un format més econòmic. Per tant, no sé fins a quin punt això els beneficia. Però sí, hi ha les cobles orquestres més grans, la principal de la Bisbal, els Montgrins, Salvatana, fan el format cobla i veus. Però fan més de concert. Sí, sí. No tant en aquest cas... No, ballar segur que no. En ballar no. I tu creus que acabarem veient ballades amb sardanes cantades? Jo no crec, però no ho sé, tot pot canviar, no sé. Ja. I escolta'm, i et vull preguntar si la sardana dels tallets es tocarà? No està prevista en el programa? En el programa de la plec no, però aquest estiu la programarem segur, de fet ja ho està de programada. Sí. Us la demana la gent? Sí. Està bé, perquè al final fa molts anys que la cobla contemporània, per exemple, fa això, que agafa cançons que són un èxit i les arranja per a cobla, no? I ara ha passat amb els detallets, perquè al final, hi ha un error de concepte amb aquesta cançó dels detallets. Allò no és una sardana, simplement és una cançó que té el ritme de sardanes, que és el Tots Som Pops, i van agafar una tenora i un fiscón, que són de Mataró també, que són coneguts, que són l'Enric Ortí i
i el Jordi Montasell, que de fet els tindrem dissabte a la Plec, o sigui que si algú els hi vol preguntar alguna cosa, dissabte seran a Calella, i vam fer aquest mix que la tornada té el ritme de sardana i ja... ja et dic, dos instruments dels 11 que hi ha a la copla, els 12 que hi ha a la copla, per tant no és una sardana, però hi ha hagut un compositor, el Xavier Ventosa, que ha arranjat aquesta cançó perquè sigui en forma de sardana i es pugui ballar. Molt bé. Aquest cap de setmana en el passeig de mar, demà divendres a la plaça de l'Ajuntament, dissabte al passeig de mar, diumenge al pati de l'Os del Parc del Mau, en bar. Explica-m'ho, perquè la gent que pugi sabrà que hi ha una barra de bar, que hi podrà... Sí. Demà no hi haurà bar a la plaça de l'Ajuntament perquè entenem que hi ha més bars i restauradors i per tant els hi deixem amb ells aquesta tasca. Uh-huh. Dissabte i diumenge sí, hi haurà servei de bar, el dissabte amb begudes i diumenge amb entrepans, begudes, maduixes sí. del Maresme, no del Maresme, de Calella, uh-huh. que són les més bones del món, uh-huh. o sigui, algú que digui una altra cosa no té raó, uh-huh. i les podran comprar a la Plec. Molt bé, què n'esperes de la gent de Calella? Perquè dèiem, vindrà molta gent de fora, sí. però a vegades en casa de l'herrero, allò que diuen cuchara de palo, no? Què n'esperes de la gent de Calella? Jo el que espero de la gent de Calella és que vinguin a, no a veure'ns, sinó a gaudir de la Plec, perquè jo sempre dic que a la Plec es poden ballar sardanes, però es poden fer moltes altres coses. De fet, coneixem molta gent de Calella que el que fa és pujar a dinar i després està a l'estona de Record de Calella i pots xerrar, pots veure l'ambient, et pots enamorar a la Plec de Calella. Uh-huh. De fet, jo no sóc un bon exemple, però els més grans de la meva entitat sempre ho expliquen, que s'han enamorat a la Plec de Calella. Yeah. Per tant, mai se sap. No, de fet l'amor no saps mai on te'l trobaràs. Doncs ja està. No saps mai on te'l trobaràs. També és una activitat a fer el diumenge. I tant, que sí. Escolta, i a més, que no, és el que tu dius, no cal anar a ballar. Pots anar, si no vols ballar, pots anar a passar el dia. Agafes una taula i un parell de cadires, i la carmanyola, i vas a passar el dia al pati de l'Os del Parc del Mau. Sí, sí. I demà divendres a veure l'ambient de la plaça, que segur que serà a petar. Molt bé, Caral, doncs ara només cal que creuem els dits i que el temps se ho respecti. Falta molta aigua, però no cal que plogui aquest cap de setmana. En principi, el meteomar posa que a la costa no plou. Bueno, un cap de setmana griset, però escolta'm, sense aigua i a ritme de sardana. Exacte. Disfruteu, Caral. Gràcies. Arriba el teu moment. Tinc moltes ganes. Espero poder-ho gaudir, perquè a vegades quan passen aquestes coses estàs molt per altres coses i després penses, ja s'ha acabat. No? Clar, espero gaudir-ho a cada hora. Hem de dir que es podrà escoltar a través de la ràdio. Sí. Sí. El diumenge. El diumenge tot el dia, doncs, la transmissió en directe per Ràdio Calella. Molt bé, Caral i equip, gaudiu de la Plec. Gràcies. Que vagi molt bé, gràcies. Merci.